Bueno, jo et volia preguntar, quins motius et van dur a desenvolupar estudis en primer lloc sobre l'alimentació i posteriorment a les indústries agràries i alimentàries? Per què això? Mira, inicialment, quan era adolescent, perquè jo tenia 17 anys, no? M'interessava molt el món científic. Ara bé, els meus objectius no estaven encaminats principalment a enginyeria tècnica agrícola. Va ser una opció també perquè de les altres no era massa bona estudiar en aquell moment, era una adolescent una mica rebel en aquell moment, i les meves notes no van ser com jo volia, perquè jo volia fer biologia, volia fer farmàcia, i aquesta opció estava en una de la sol·licitud, no? De que poses preferències, i era perquè també me n'anava fora de casa perquè era a Girona. I llavors, 17-18 anys, era una oportunitat fantàstica de sortir de casa dels meus pares. Tot i així, hi havia conceptes, assignatures, que m'interessaven moltíssim, no? El món de la bromatologia, o sigui, de l'estudi dels aliments, de la bioquímica dels aliments, això m'interessava molt, com d'una matèria passàvem a una altra, com la podíem transformar, no? Això era quelcom que ja em motivava, no? Més científic, no? Des d'aquest punt de vista. I això va ser el motiu bàsic per començar a fer tot aquest estudi? Bueno, per tenir aquests estudis era una opció i ja em motivava prou. El fet de sortir de casa era molt important i després que tenia part de coses científiques que en aquell moment m'interessava aprendre. Ah, molt bé, molt bé. I com va ser que a la sortida del món laboral, tu quan vas sortir dels teus estudis i vas començar, què et vas trobar? Vas trobar una diferència amb allò que havies après a l'acadèmia i aquella realitat que vas trobar? T'he de dir que el que vaig aprendre, jo crec que em vaig trobar potser coses pitjors. Perquè dintre de la teoria, bueno, ho estudies, és molt teòric, molt mental, però que allò s'estava portant a la pràctica. A l'acabar els meus estudis em vaig dedicar més a la part aquesta científica, no? I estava en el món del laboratori. Vaig estar en investigació amb transgènics, però en el món vegetal, no? Sí que s'estaven fent coses, o sigui, no era una cosa sobre el paper, sí que aconseguíem buscar gens que codifiquessin per tal cosa que modificava les característiques organolèptiques d'un aliment. I això era, oh, tallo per aquí, poso per aquí, i això fa que surti així, no? Un aliment que seria d'origen vegetal, a partir d'una llavor transformaves una altra cosa. O sigui, m'interessava molt la transformació, i sí, terrible, però sí, aquesta modificació a la indústria, als grups d'investigació ja estan posats i s'inverteixen diners en això. Qui diu els vegetals, els animals, jo no m'hi vaig dedicar, però en aquell moment sí. Per exemple, en aliments que provenen de, per exemple, de les vaques, la llet, del sector làctic, els laboratoris, doncs, controlen la qualitat dels residus, per exemple, jo estava en aquest sector també, dels residus de medicaments que se'ls injecta en els animals perquè doncs, no pateixin malalties, mastitis i tal, no? Pues, bueno, tot és un cercle. Buscava, per exemple, mecanismes de control per detectar aquests residus, però per aliments que van al consumidor humà, no? Una cosa, això que estàs, arran del que estàs dient ara, creus que influïm realment en el tema de l'alimentació? Fins a quin punt les humanes, tenim una influència amb el que consumim, amb els aliments? Total. Crec que és... les humanes influïm perquè tot va encaminat a la qualitat del consumidor, o sigui, la qualitat que exigeix el consumidor. Però penso que no som conscients del poder del consumidor. O sigui, tu com a consumidor no estàs empoderat. Quina decisió prens conscient davant del consum que fas, no? No ets part participativa d'allò, tot i que sí que ho ets, perquè hi ha un benefici per part de la indústria segons els gustos que tu tens, els gustos de la comunitat, els gustos d'una societat, culturals, vull dir, influïm totalment, perquè, per exemple, et poso un exemple, el raïm, el suc de raïm. El suc de raïm, per què l'han de clarificar? Per què creiem que el suc de raïm és transparent? Perquè és
un factor que a força de repetir i repetir s'ha considerat que el suc de raïm no ha de tenir pectines, ha d'estar així, però per què no pot tenir-ne, igual que un altre suc en té, no? No sé. Però és molt interessant aquest exemple, just amb ell. Si hem après que ha de ser clar, no és perquè el consumidor demani, és per la indústria. O potser sí que ha sigut una petició de que això ha agradat més i perquè això els hi reporta més números. A lo millor es venen molt més sucs clarificats. Segueixo pensant que la indústria es mou en l'equació. B igual a I menys C. Benefici, ingressos menys costos. I quin és l'objectiu? Vendre. Si això fa que tu consumeixis més el meu suc, jo te'l clarificaré sempre. No crec que la indústria marqui sempre tot. Sí que innova, però a força de que hi ha un factor de repetició. Per exemple, ostres, l'estèvia. Tothom ara, qualsevol indústria, està fabricant, bueno, ara potser no tant, però va haver-hi un boom fa uns anys. Estèvia, edulcorat amb estèvia. Per què? Perquè es va sentir que l'estèvia, doncs, en aquell moment, culturalment crec, i per a lo millor boca a boca, l'estèvia tenia unes propietats, no? Jo veig que sí, que són els nostres gustos també, eh? I que tenim poder d'influència. El que passa que no estem prou empoderats. Jo crec perquè que no ens ho creiem. Exacte, el que acabes de dir ara és molt encertat, no? Que no estem força empoderades per poder saber coses, no? I poder prendre decisions. És més aviat que hi ha coses que puguem canviar, com tu deies, no? És molt interessant aquesta perspectiva. Sí. Quan, a veure, com t'alimentaves tu quan estaves treballant? Com t'alimentaves? És a dir, eres conscient, com a consumidora i usuària, que aquells productes, entre cometes, que consumies, complien les normatives que estava vosaltres també implementant, eres conscient d'això? No n'era conscient. T'he de dir que ara mateix, fent la retrospectiva, com un robot, molt mental, la meva alimentació era omnívora, però menjava carn més vegades al dia que potser lo recomanable. Realment era molt agressiu per mi. Sí, ara ho veig. Però consumia carn més de 3 vegades al dia, molts productes animals, amb poca consciència. L'única consciència que hi havia potser era, bueno, està ben etiquetat, passa tots els controls, la caducitat típica comercial i poca cosa més. O sigui, per mi ja estava bé, perquè em donava la seguretat de que havia estat dintre del circuit de la meva compra reglamentària en un supermercat o havia passat tots els circuits de qualitat que hi havien instaurats, no? Vull dir, això em donava la seguretat del consumidor en aquell moment, saps? Comercial. És el que anava a preguntar, si era comercial o és real això? Què? Comercial. Bé, en l'ensumament del teu treball, com consideraves les explotacions ramaderes, allà on es fabriquen i s'exploten els altres animals? Com et senties quan les visitaves? En aquell moment, molt mental. No era capaç de connectar amb res més que allò formava part d'un expedient que jo havia de... Perquè aquesta part no te l'havia explicat, no? Perquè jo feia inspeccions i controlava una miqueta el que era els residus que produïen les explotacions ramaderes, no? Bàsicament les dejeccions ramaderes. Era un control una mica més mediambiental, no? Bueno, era mediambiental perquè aquell residu de les dejeccions anava als sòls, havíem de mirar les instal·lacions i els animals. En aquell moment jo només pensava en fer aquesta avaluació i res més. No n'era conscient. Era un expedient. Allò era un expedient. No hi havia una... No, estaves com a tècnica. Sí. Purament. Sí, una fredor important. Interessant això, no? Sí. Conèixer la realitat, per tant, d'una granja d'explotació d'animals, dels altres animals, no et feia reflexionar sobre la vida d'aquests animals, sobre les emocions, com es trobaven, el grau de benestar, tot això? No tenia feta la connexió. Segueixo repetint-te que era quelcom més automàtic perquè formava part també de... Bueno, jo ja havia escollit aquest treball,
en cap moment pensava en l'altre. Interessant, no? No pensava en l'altre. Tu has pensat a vegades això, aquest moment? Com era possible un abans i com ha estat possible un després? Fins i tot m'estic emocionant perquè ara mateix ho estic sentint, no? Perquè és un canvi de paradigma per mi, no? Ara em dius de tornar i no puc tornar, no. És un canvi molt important a la meva vida, un despertar i m'esparvera, no? Però em dona també molt de poder per poder també expandir-ho i poder fer a lo millor una expansió en els altres, comentar-ho, o tal com estem fent avui, no? Crec que és important. O sigui, aquesta transmissió de coneixement i d'experiència, fer-la comuna amb més gent, vols dir, no? Sí, la meva experiència, doncs mira, és una més de tantes altres, però que crec que forma part d'una evolució personal, no? I m'ha fet créixer com a persona. Interessant. I quin va ser l'element o la cuspira que et va fer canviar, que et va fer donar aquest salt i canviar tota la teva història? Fa relativament molt poc, no et pensis, fa uns 2 anys. Bueno, jo vaig conèixer el meu mestre espiritual. Arrel de conèixer aquest home, es diu Paramahamsa Vishwananda. Aquest senyor bueno, és natural d'Illa Maurici, ell viu en un ashram a Alemanya, i a través de la seva transmissió, de les tècniques espirituals, jo soc practicant d'Atma Kriya Yoga, d'un yoga molt concret, i ell viu en comunitat, i és el creador i fundador d'aquesta comunitat que es diu Bhakti Marga. Jo en formo part ara, sóc la coordinadora de música a l'estat espanyol, i arrel de la pràctica, crec que de la sadhana i d'aquesta connexió, va ser molt progressiu. Vaig començar, va haver-hi un dia, va ser un detonant, on orgànicament vaig sentir nàusees, molt de dolor, i era incapaç de tornar a menjar-me un cadàver. O sigui, va ser com un despertar molt potent, perquè vaig començar a sentir amor molt gran, no? Cap a la vida, cap al tot, i un canvi molt potent que, bueno, segueixo experimentant i que segueixo portant a terme, no? Molt interessant aquest despertar que ara deies, no? Que és un moviment molt ràpid, encara que sigui processual, però el sí. Que deies, no? Com despertar-te un dia i començar a notar que les coses les sents diferents, no? Sí, tot i així, crec que l'efecte acumulatiu de la pràctica de la meva sadhana, a la llarga em va proporcionar això, saps? Un resultat final que és l'ensemblatge, crec que mental, corporal i emocional, no? I la part espiritual, que crec que jo entenc l'ésser humà com quelcom holístic, amb moltes capes, no? I potser aquestes són les que conec, no sé si n'hi ha d'altres, no? Però per mi és molt important. I la guia espiritual, que hi ha mestres i mestres per les coses, l'he necessitat i ell és el meu mestre. Fantàstic. Trobar, no?, allò que et fa sentir bé és importantíssim. No, deixa'm anar una miqueta més cap al darrere. Sí. Com a part del teu treball, ens deies en algun moment que vas fer una xerrada sobre benestar animal als teus companys de feina. Sí. Com recordes aquesta experiència? Perquè, clar, el que tu pensaves en aquell moment sobre el benestar animal no deu ser el que penses ara. Totalment diferent. Benestar animal en aquell moment era una exposició de les directrius, legislacions vàries que hi havia en aquell moment, fa uns anys, perquè ara tot s'ha modificat però segueix més o menys, vull dir, per poder explicar... Tornem al mateix, torno a lo de la qualitat final, no? Al final acabem matant els animals. Benestar animal, que era poder tenir un transport X, una estada temporal X en els escorxadors o prèvia a les granges, per tal de tenir una qualitat de carn final
que això es converteix en quina és la qualitat del muscle. Per tant, jo vull l'animal que pateixi menys estrès perquè jo me'l vull cruspir, perquè el material que em menjaré té unes qualitats de consumidor final. Me'n recordo perfectament de que s'intentava evitar que la carn, bueno, eren dos conceptes importants, no? Per almenys en vedella i en porcí, no? Que fos, que no passés a ser una carn PCE i no passés a ser una carn DFD, no? Pale, soft, exudative i dark, firm and dry, no? Carn seca, qualitats, no? Les qualitats de la carn, que això feien que l'animal, si s'estressa molt, produeix molt més àcid làctic en un moment determinat i no ens interessa que amb elevada temperatura, o sigui, estàvem parlant de com anava a patir aquest animal al final, la seva mort, i quin és el resultat de la seva carn enfront al rigor mortis que patirà, però que, vull dir que benestar animal, ja t'he explicat. El que explicàvem era quines eren les condicions legals en aquell moment per tenir els animals i treure-li aquest rendiment vigilant la qualitat del consumidor. Clara, preguntar-te, tenia una altra pregunta, però crec que és una mica estranya perquè tot el que m'has dit és molt interessant. I a veure, et dic, es pot donar un bon tractament a algú, o algú vol dir a un altre animal, i alhora extreure el màxim benefici econòmic, això és possible? A veure, entesa la filosofia de la indústria que tenim, no, per mi no. Hi ha agents molt agressius, hi ha molt d'abús, podríem dir que és l'energia de l'abús, literal, i l'objectiu és el que et deia, beneficis igual, ingressos menys costos, més igual el que estigui passant pel mig. Crec que és molt despersonalitzat i les conseqüències és només la venda, dintre dels paràmetres que es consideren com també ben acceptats socialment, perquè això també passa, no? Vull dir, no sé, l'acceptació, no? Si es posa de moda quelcom, doncs perquè sigui ben acceptat, no? Sí. I una cosa, quan vas fer el teu despertar, encara estaves treballant amb els mateixos companys que has fet aquesta xerrada? No. Val, és que anava a preguntar el canvi, com s'havia realitzat. Ja no hi eres en aquell context. No hi era en aquest context. Mira, la vida va voler que jo canviés també, em va anar bastant bé canviar, estic en un altre entorn totalment diferent, em dedico també amb el tema de la musicoteràpia que t'he explicat, i en un altre entorn de l'administració que no té res a veure amb l'agricultura ni amb el medi ambient entès des d'aquest punt de vista. Són temes molt més socials que crec que encaixen molt més amb la situació que estic experimentant i que puc aportar molt més. Interessantíssim, sí. Llavors, quina és la teva visió dels mal anomenats animals de granja? Dic mal anomenats perquè animals de granja no hi ha, és una categoria fictícia, no? Quina és la teva visió sobre aquests animals que estan destinats a aquest consum? Abans has dit una paraula molt interessant, has parlat d'aquest material. És molt interessant, no? Ni tan sols producte, és un material, és un material de consum. O sigui, jo crec que la indústria ho segueix veient així. Sí. De moment, entenc que encara està funcionant el que dèiem de la qualitat al consumidor i la indústria segueix pensant en el material, en l'objectiu i quin és el producte i què ha de tenir el producte, tot encaminat a la modificació del producte. L'animal, mira, si crec que socialment encara ens està costant molt expressar les nostres emocions i interrelacionar-nos a través del camp emocional també ens costa molt. Encara confio que hi ha una part dels éssers humans que hi estem ficats i que ho volem compartir. Però hi ha una gran part que encara és aquesta indústria forta on encara no hi ha agents de canvi forts, i que seguirem encara molt mentals i aquesta part no la volem sentir, no? Perquè acceptar que ha generat dolor, això no crec que li agradi a ningú, Aquesta acceptació de, ostres, aquest despertar, t'he de dir que quan jo inspeccionava les granges o quan feia una modificació X de tal producte i tal, era feina en aquell moment. No estava connectant amb el que significava tot, no?
la visió, la visió de l'ésser humà també global, no? És un canvi espectacular. Bé, com veus el món on vius, on vivim? El món on vivim el veig dual. Hi ha una part doncs que té el seu camí, que jo no hi vull formar part ara, que era aquest món que a mi em generava, bueno, una part molt mental, molt, molt desconnectada també de la comunitat, de la xarxa global, de la natura, dels éssers. Una part molt, no sé, una mica desorientada. Jo ara faig aquesta avaluació, que si ho ha d'experimentar algú, és totalment lícit, però que no m'agrada poder-ho compartir i m'agrada formar part, ho veig molt dual, d'una altra part que és la que hem d'arrencar amb força, fer propostes, compartir, conèixer, ampliar el nostre coneixement, les nostres connexions amb tots els éssers, amb tots. I aquesta dualitat veig que cada vegada es va fent més, un dipol més fort, saps? Perquè la balança, no? Si n'hi ha molt d'aquí, n'hi ha d'haver molt d'aquí. No vull pensar que és com una guerra, perquè no ho és, però crec que funcionem una mica així, no? Amb dipols. I quan hi ha molt, molt de negre, ha d'haver-hi molt de blanc i al revés, saps? Ho veig una mica així. Sí. Bé, llavors, què creus que podem fer per canviar hàbits, per canviar valors i que la gent s'animi a portar un tipus de vida o adopti una visió animalista de la vida, podríem dir? Què creus? Com es podria... Què podríem fer? Segueixo pensant la part de l'empoderament. O sigui, si tu et sents empoderat, que participes, que tens capacitat de decisió, si tu saps que això tu pots escollir i ho sents, sobretot ho sents, si fas aquesta experiència sentida i acceptes també part de la teva realitat, perquè hem d'acceptar que les indústries, tant l'agricultura com les indústries, perquè parlem dels vegetals, però t'he de dir que a nivell vegetal també l'agricultura pot arribar a ser devastadora. Vull dir, els sòls, els fertilitzants, o sigui, crec molt en el principi d'ahimsa, que diu el meu mestre, que és intenta fer el menys mal possible a l'entorn i a tu mateix. I si això ho comences a adquirir com un hàbit, crec que també es necessita una figura o figures emergents també que puguin ensenyar això, perquè nosaltres com aprenem? Vull dir, a força de repetir, perquè també hi ha unes veus que tu també escoltes més sovint, si tens l'oportunitat de poder fer una veu o d'ensenyar o de compartir, de fer comunitat, de mostrar exemple amb la teva pròpia vida als altres, fer propostes noves, encara que al final potser no estiguin en el teu dipol X, arriscar-te i fer-les en aquest entorn. Jo crec que això també et dona més força, no? I et pots trobar més persones d'aquest entorn i fer més xarxa. Doncs haurem de dir ahimsa, no? Ahimsa.